he vist com peleaven els gats amb la rebossa i, i no sé per què lluiten, però hi ha molta confrontació. Se me queda mirant, a mi me fa un poc de por, però no sé si em pot fer alguna cosa. El gat està defenent el seu territori i la rebossa vol, vol minxar. ha tornat a fer un atac, però els que ha vist jo abans han sigut més forts. Però la rabosa no se'n va, no. Veiem les seues orelletes... La veritat és que estic al·lucinant perquè estem molt proper d'ell i quan parle mira, però ara va pegar a buscar una altra via i també n'hi ha un altre gat negre ahir. Però la que ataca és la calicó. La gata tricolor és la que defen algo la rabosa ara va per darrere. Això és justet natura pura. Algo. Y volve a importarse algo. Es ¿Te fame y igual a hinchar? ¿Pero ni una trigat que no participa a las bits?